La salut menstrual cada cop és menys tabú, però segueix sent un producte amb impost de luxe i això comporta que moltes persones menstruants no puguin adquirir-los. Amb aquesta premissa, l'Oficina Jove de la Terra Alta va engegar una campanya de recollida de material d'higiene menstrual, una prova pilot que es va dur a terme a Gandesa i que esperen pugui ampliar-se a tota la comarca. És un projecte molt interessant que des del Departament d'Igualtat i Feminismes també s'hi està treballant i s'hi està creant nous projectes d'aquesta tipologia i evidentment anar de la mà i implantar-ho a totes les comarques de les Terres de l'Ebre també seria molt interessant. Un total de 82 paquets de material d'higiene menstrual entre compreses, tampons i salvaslips i també una cinquantena de copes menstruals amb l'objectiu de fer arribar una opció més saludable, sostenible i econòmica a les persones que menstruen de la Terra Alta. Vam veure que hi havia aquesta necessitat, no? Sobretot a través de serveis socials, que hi havia una manca, no? en aquest tema de la salut menstrual i vam decidir engegar aquesta campanya de recollida de material. D'una banda, vam obrir a tota la població i de l'altra vam estar també demanant a empreses de copes menstruals i així si ens ho podien fer alguna donació explicant tot el projecte. I dues de les cases que es van sumar van ser Ena Cycle i Rubicup. Per altra banda, també es va oferir una xerrada sobre la copa menstrual per donar a conèixer aquesta opció i apropar-la a la població, trencant els mites que l'envolten.